Pues, ostres, és un plaer perquè la veritat és que ells volen posar-se de manera forta a la zona de Lleida, com no la capital. Jo com a distribuïdor també tenia dues opcions de creixement. Sí. I preu, qualitat i premiat. Les tres nostres referències. Jo que anem a Singapur i tot això. Pues, escolta, estem a més de 38 països d'Europa. I ahir que sigui a la marca. Més de 38 països a Europa. Fan més exportació que venda a nivell nacional. Castelldor, de l'any 23-24. Sí. La medalla d'or. I al final és... Que és de Castelldor.